És l'últim dels 18 quadres que formarà aquesta exposició. Aquests quadres són un homenatge a la dona i he agafat les dones de la meva ciutat. Són quadres de 1,80 m x 1,22 m, sí, són 18 cares de gran format. I cadascuna d'elles representa una emoció, un sentiment. Aquí tenim a l'Anabel Arcos, que ens ha fet el paper de la resiliència. Aquí tenim a la Catherine de los Santos i ella representa la fúria. Aquí no feia falta tant de color perquè la força estava en l'expressió dels ulls i de la boca. Aquí tenim a la Rosa Voladeras, que ens fa l'emoció del plaer. I aquí tenim a la Ota Vallès, que és la tristesa, i que evidentment no té color. No té color perquè la dona quan està trist no té color, el color desapareix. El que jo vull transmetre és que la dona és gran i que la dona és una obra d'art. Fa més d'un any que la Carmen Valverde es va posar en contacte amb mi perquè volia fer una exposició de dones i expressions. I em va demanar a mi que li busqués models de dones que siguin de Terrassa i que tinguin una cara una mica expressiva. Que hem anat fotografiant primer, ella la pintava després i al mateix temps jo feia un seguiment de tot aquest procés. Hem procurat que les noies siguin de molts camps diferents i aquesta ha sigut una miqueta la meva feina. Una segona part de la meva feina serà una vegada s'ha fet l'exposició, no sé si s'ha d'exposar. Faré un apartat de centre cultural on hi haurà la paraula expressions en lletres i cada lletra estarà plena de fotografies. Fotografies que he anat fent durant tot aquest procés de creació de les quadres de la Carme. Seran unes lletres així i en l'interior de les lletres hi hauran totes les models i tots els que han participat en l'exposició. Doncs fins aquí el sumari d'avui. Nosaltres tornem demà, com sempre, aquí, a la Ràdio Municipal de Terrassa. Jo sóc l'art, en totes les seves formes, en totes les seves emocions. L'art en femení. L'art que ens visibilitza. L'art que ens apassiona. Fins i tot l'art que ens fa plorar. L'art que ens enamora. L'art que ens fa sàvies. L'art de la paraula, l'art dels pinzells, dels colors que dibuixen les expressions. It's a new life for me.
a new life for me. Esta versión es muy lenta. ¿Tenemos otra versión mejor? Escoges tú la que haga la versión. Flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze, drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. Jo represento la diversitat, ara us diré, sóc una dona, en diferents idiomes, perquè a tothom li quedi clar. Sóc una dona. I'm a woman. Vinc ferma i rodona. Sóc una dona. Sóc una dona. Soy una mujer. I ja ho deus fer clissar. Watashi wa josei desu. Eu sou muller. No seré mai un barbut magistral. I Ina Aymara. No seré mai un barbut magistral. It's been Aymara. Washi Nade. Emakumea Nai. Jesui Inefem. La cançó de The Scientist, de Coldplay, tot i que no sigui el tema més alegre del món, a mi sempre m'ha transmès molt, un sentiment molt gran. I la lletra parla sobre un home que declara l'amor, o sigui, el seu amor a la ciència, i com que estic estudiant medicina és com que he trobat com una relació molt gran, o sigui, em sento com identificada amb aquest home. Thank you.
La tristesa és una emoció que la tenim tots, però que de vegades l'amaguem, no?, una mica, perquè sembla que no la puguem deixar sortir, perquè potser no és tan agradable de pensar en ella o de veure-la com altres emocions, però la tenim tots. I he triat aquest petit fragment de la dona jueva perquè penso que és una dona trista per la situació que l'envolta, però sobretot per lo poc acompanyada que està. Sí, estic fent les maletes. No. No facis veure que no te n'havies adonat res durant aquests últims dies. Ho admeto tot, Fritz. Ho admeto tot, menys una cosa. Que no ens mirem als ulls aquesta última hora que ens queda. No. No ho han d'aconseguir de nosaltres aquests mentiders que ens obliguen a tots a la mentida. D'altra banda, no estic enfadada. No... Sí que estic enfadada. Per què ho he d'acceptar tot? Quin problema hi ha? Quin mal hi ha en la forma del meu nas o en el color dels meus cabells? És que he d'abandonar la ciutat on he nascut perquè no m'hagin de donar la meva ració de mantega. Però quina mena de gent sou? Sí, tu tothom bé. Us deixeu guiar per uns monstres que us prometen la conquesta del món i que us impedeixen de triar la dona que voleu. Jo vull viure de l'òpera de Romeo i Julieta de Charles Gounod. És un ària protagonista, és una exaltació de la vida i la vitalitat i l'amor per viure. I he pensat que realment quadrava moltíssim el sentiment que aquest de l'exposició, que és la vitalitat. Ni te apartes junto al camino, nunca digas no puedo más y aquí me quedo. Soc una dona i no em deixo, no em trenco, em saquejo les llàgrimes i em poso l'escot a lloc i segueixo endavant malgrat tot. Ja veràs com a pesar de los pesares tendràs amigos. Quan comences estic, que no vaig deixar sortir a tallar de quieta, fràgil, si no sortar, no podràs. Siempre acuérdate de lo que un día yo escribí pensando en ti. Pensando en ti. Per tot això sóc una dona forta i segura, que no vaig ser submisa, callada, fràgil ni quieta, sinó superba, empoderada i estrident, perquè quan arribo es nota i quan marxo se sent.
Somos memoria y agradecimiento. Somos persistencia y tenacidad. Somos curación y palabras. Somos la prisa que el presente convoca. Somos el reclamo de una justicia justa. Somos el deseo de quien intuye lo que debe venir. Somos nuevos significados. Sororidad. Swimmer and Tony Shaw of Great Britain also going very, very well down this first leg of this IM swim. Silver goes the way of Sarah Gascon, 102.9, just in front of... Benvolgut amic, et volia recordar que en cada dona viu un àngel, una bèstia, una princesa, un dimoni. La que despertis és la que tindràs. Viu la teva vida de tal manera que al matí, quan els teus peus toquin al terra, el dimoni s'estremeixi i digui: compte, aquí hi ha una dona. Dona, de classe baixa i nació oprimida. I el terro l'atzur de fer tres voltes rebel. Soc una dona amb pensaments, preguntes i merdes a dir. Jo dic si sóc maca, jo dic si sóc forta. Tu no determinaràs la meva història. Ho faré jo. Eres amable, eres única. Eres merecedora de amor y afecto. Nunca eres demasiado, siempre eres suficiente. Eres preciosa, eres un diamante, una rosa, una perla. No importa quién creas ser, la realidad es que soy una mujer poderosa, fuerte, capaz. Porque dentro de cada mujer hay una mujer capaz de cambiar el mundo. Mi responsabilidad es encontrar esa mujer y liberarla. Esa soy yo. Thank you.
De quin color són els petons? De petons n'hi ha grapats, de mil tonalitats. Els petons no es roben, es regalen. Com més en dones, més en tens. Hi ha petons somiats que ens fan sentir el regust de l'aigua salada després de banyar-nos al mar. O l'olor de la terra mullada un dia de pluja al camp. Hi ha petons que ens recorden la infantesa. N'hi ha que no voldríem que s'acabessin mai. De petons se'n fan molts, però n'hi ha d'extraordinaris, que no es busquen, sinó que es troben. I aquest petó pintat, per mi, és llibertat. Per mi, estimar és ser generós, és cuidar, tenir respecte, intentar fer feliç a l'altre. Sé que ni les persones ni les coses duren per sempre, però si les cuidem, segur que ens duren més. Estimar és agrair quan les coses van bé, però també és consolar quan no van tan bé. Va dir que jo representava l'esperança, el meu quadre, que és molt acolorit i, bueno, molt bonic. I jo he intentat reflexar això fent una versió dels segadors, de l'himne de Catalunya, que trobo que és molt maco, però sempre és com molt solemne, molt serio. I llavors he volgut donar un altre caire, no? He volgut acabar amb aquesta espurna d'esperança que jo espero haver aconseguit transmetre-ho, això. Les floristes de la Rambla sembren flors a tots els vents i si a l'estiu no les venen ja les vendran a l'hivern. Venen flors per a turistes, venen flors als aïmadors, venen flors per a les festes de rics, de pobres, de morts. Ser valentes per viure plenament i no deixar mai de banda els nostres somnis i les nostres passions. No volem conformar-nos acceptant les coses que no es poden canviar. Volem canviar les coses que no podem acceptar. Si te va después de besar mi aldea, jugando con la marea, te vas pensando en volver como una mujer perfumadita de brea que se añora y que se quiere, que se conoce y se teme. Ay,
Y si un día para mi mal viene a buscarme la parca, alza al mar mi barca con un levante otoñal y deja que el temporal le ale su ala blanca y a mí enterrarme sin duelo entre la playa y el cielo. La resiliència. Les portes també plorem. Que quedi entre tu i jo. Ho fem més sovint del que es pensa la gent. Ens neix la llàgrima a l'ànima. La tenim lligada al cor, que batega a cops de sentiments. Ho fem quan ningú ens sent. Sense fer massa soroll, sense que es moguin les emocions i sense que el nostre món, aquell que ens envolta, sigui conscient. Deixo penjada la disfressa de superheroïna, els petons de mare, les mans de treballadora, les abraçades d'amiga, el tàper de família. Em trec les sabates de lluitadora. Em despullo de responsabilitat i em deixo anar. M'escolto i ploro. Fins que ja no puc més. I quan tinc l'ànima tan buida que ja no se sent, m'aixeco. No més valenta ni més forta. Ho faig persona. He après a ser feliç d'una i mil maneres. Quan crec que ja no n'hi ha més, sempre descobreixo una de nova i diferent. Una com jo, resilient. Avui hem de lamentar la mort de la fotoperiodista terrassenca Joana Viernés, considerada la primera dona fotoperiodista de l'Estat, i amb 30 anys d'intensa trajectòria, Viernés va ser autora d'una obra extraordinària i pionera en un ofici d'homes. No, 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 aquí només fotos només ho fan els fotògrafs. Dic, és que jo soc fotògrafa. Diu, sí, sí, però és una dona. Dic, bueno, doncs vagin-se acostumant, que en vindran més de dones darrere meu, eh? Em van dir que si buscava plat m'esperaven a fora, que si buscava nòvio, que per què no rentava plats. Bueno, llavors, de guarra, em van dir de tot. Menys bonica, tot el que vostè vulgui. I que ara s'ha repetit fa poc amb unes noies, que per això li dic que estem igual, eh? O sigui, ara van haver un àrbitre dona amb les seves dues companyes, o sigui, els Liniers, a Terrassa, precisament, que van tenir de parar el partit. Esto lo irás en audio, igual que estará lo de Juana. ¿Están preparados? Sí. ¡Acción! Juana es la sabiduría. Juana, sé la sagesse. Juana es la sabiduría. Sé la sagesse. La paraula, l'eina més potent que ha dissenyat la humanitat, és femenina. I les paraules, posades una al costat de l'altra, poden esdevenir poesia, l'essència de la literatura. Poden esdevenir filosofia, l'essència de la vida. Totes dues femenines, també. I ara em sento agosarada i voldria fer-me meus els sentiments transformats en paraules tan ben expressats per les dones que avui ens han emocionat amb aquell regust agredolç que deixa la veritat dolorosa. I ho faré encadenant les mateixes paraules que demanen a crits la llibertat. L'art, com un
pont sòlid que uneix sensibilitats, ensenya el camí de la immortalitat amb la promesa que no deixarà ningú indiferent. Necessita, però, de la passió, d'aquesta fortalesa tan nostra, no oblidem que és femenina, i que amb una diversitat d'elements ens podrà conduir cap a la felicitat, amb l'alegria que encomana l'estimació, sense perdre l'esperança, un pulsim de diversió apaivagarà la fúria tan justificada per la qual necessitarem de tota la vitalitat i la fermesa per poder expressar aquest sentiment profund que ens aboca a preocupar-nos pel futur. Un futur que ens exigeix resiliència, una paraula sense melancolia, sense tristesa, però sobretot inspirada per la saviesa.